Bé, avui veurem un doble programa, és un programa variat. Hi ha una primera part que és un poemari del Miquel d'Esclot, Cançons de la Lluna al Barret. És un poemari sobre les nostres tradicions, però a la vegada també hi ha innovació, hi ha humorisme, hi ha picardia, hi ha inclús, diria, avantguardisme. Tot barrejat amb una poètica extraordinària. Hi ha molta poesia, i sobretot hi ha molt de llenguatge, com és habitual en Miquel d'Esclot, que domina d'una manera excel·lent el nostre idioma. La primera part serà sense música, o sigui, es titula Cançons, però nosaltres... N'hi ha de cançons d'aquestes que estan musicades, però nosaltres no hem pogut tenir accés, ni és la nostra, d'això, fer-les cantades. Les farem en versió, diguéssim, poètica, i la segona part sí serà de cançó, totalment de cançó de Bressol. En aquesta primera part hi participen actors del grup de teatre Espiral, la Maria Rosa Martínez, el Rafael Osero, i actors del Buit de Teatre, que és Buit de Teatre, la Maria Baeta i en Joan Alòs, que ja són habituals, tots quatre, són molt habituals en els nostres recitals. Aleshores, la segona part és totalment dedicada a Cançó de Bressol. Cançó de Bressol és un treball que la Joana feia molt temps, que tenia preparades una sèrie de cançons i volia donar-li sortida, reunir-les totes en un sol dia i posar-les en escena. És un treball d'ella amb el Carles Xirinacs al piano, com és també habitual que actuïn, i a més fes el dia que pràcticament estem al pentagrama al completo, diguéssim, no? Estem els tres membres de pentagrama. Cançó de l'amor de riu. En fer els 22 voldràs estimar-me una nit d'agost. Quanta lluna hi ballarà? Duràs un corall de port de la selva al voltant del coll. Quanta mar s'hi encresparà? La gorga del riu serà la padrina de nosaltres dos. Quan d'hivern ja es quedarà? El blanc del teu nu serà una riera en sortir del gorg. Quanta lluna hi naixerà? Faràs una olor d'alzina frondosa i de boix. Quant de vent t'hi xiularà? I el déu de l'amor, en dolça baralla, vencerà el del vi. Quanta lluita t'encendrà? El gust del teu cos serà el de canyella i de menta en flor. Quanta lluna hi creixerà? Seràs un estel, el salt en la brisa, que són durs records. Quanta plor l'amararà? Durà el corall del port de la selva escardat d'un cor. Quant d'amor s'hi escolarà? La pròxima sessió de les veus de la paraula serà un monòleg d'un gran autor teatral del teatre, diguem-ne, avançat, a cavall entre el teatre de l'absurd i les noves tendències de teatre que anaven sorgint als anys 60, i que és Peter Handke, un autor alemany, i és autoacusació. És un monòleg que ell el va composar perquè fos dit en un escenari sense que es veiessin els actors. Però jo he fet una readaptació i bé, sí que estaré a l'escenari, el farem amb lectura dramatitzada, no memoritzat,
amb lectura dramatitzada, però és un treball lectural bastant complex i penso que serà una cosa molt diferent de la que fem habitualment i que pot ser interessant per la gent que pugui venir-lo a veure.